Ara és el torn de la senyora Cristina Alcaraz com a portaveu de la Comissió d'Absentisme de l'Associació Catalana d'Executius, Directius i Empresaris. Senyora Alcaraz, té vostè la paraula. Perfecte. En primer lloc, agrair que ens hagin convidat en aquesta comissió. Som una associació integradora que agrupa persones, empreses i entitats de diferents sectors, nexe d'unió entre representants de partits polítics, agents socials i el teixit empresarial. L'absentisme per incapacitat temporal s'ha duplicat en els darrers 10 anys i Catalunya és una comunitat autònoma amb una taxa elevada. No només impacta l'absentisme a les persones treballadores, sinó que també té un impacte en les empreses, en l'economia de les empreses i en l'economia en general. Una gestió ineficient de les baixes laborals no només afecta la salut de les persones treballadores i la productivitat, sinó que també incrementa costos operatius, creant un cercle viciós que perjudica tant a companyies com als serveis públics. Com a persones empresàries, reconeixem la importància de garantir el benestar de totes les persones treballadores i ens comprometem sempre a donar suport a aquelles persones que estan en causa d'incapacitat temporal de manera justificada. No obstant això, necessitem un marc que ens permeti gestionar aquests processos d'una forma més àgil i efectiva. Exigim un enfocament multidisciplinari que integri mesures legislatives, socials i empresarials. S'ha d'obrir el diàleg social, escoltant i integrant les propostes de les empreses i associacions del territori que pateixen les conseqüències de l'absentisme. Aquesta tasca no pot recaure únicament a les empreses i requereix implicació de sindicats, patronats, administracions públiques i serveis socials. Si parlem segons les dades publicades per Randstad Research durant el 2024, es pot veure de forma clara que la taxa d'absentisme ha augmentat a tot l'estat i a Catalunya ha passat del primer trimestre de 2024 a un 0,3, ha passat a una mitjana en el tercer trimestre de 2024 a un 6,2. Partim de la base que des de l'1 d'abril del 2023 es va eliminar que les persones treballadores haguessin de comunicar les comunicacions d'incapacitat temporal a les empreses. Això suposa un greu problema de gestió perquè segurament malentès el que passa és que moltes persones treballadores quan agafen la incapacitat temporal no informen a l'empresa d'aquestes situacions de forma immediata, pensant que aquesta informació arriba directament per part de l'INS, però la realitat no és aquesta. La realitat és que aquesta informació triga a arribar a les empreses i triga una mitjana de 48 hores, un temps en el que hi ha certa dificultat per poder cobrir totes aquestes baixes. Amb l'objectiu d'analitzar la incidència i l'impacte de l'augment de l'índex d'absentisme en les empreses de l'ACD es va dissenyar una enquesta en la que han col·laborat 66 empreses i per veure com es gestionen els processos d'incapacitat temporal per contingències comuns. Moltes d'aquestes empreses s'ha de tenir en compte que són entitats que participen i pertanyen a sectors que presten serveis a l'administració pública. En particular, es tracta d'empreses i patronals de serveis essencials de cures per persones, serveis especialitzats a la comunitat, multiserveis, facility service. El seu compromís contractual les obliga a cobrir aquestes baixes de forma immediata quan en ocasions ni tan sols han rebut la notificació de les baixes corresponents, el que dificulta la cobertura. Si mirem les dades, podem observar que de les 66 empreses de l'ACD que han participat en aquesta enquesta, el 2024 han ocupat un total de 19.386 treballadors, dels quals han hagut de gestionar un total de 7.159 processos d'incapacitat temporal. Aquestes incapacitats temporals es pot veure que 2.957 corresponen a baixes de molt curta durada, és a dir, baixes inferiors a 5 dies naturals, i que 1.417 corresponen a processos de curta durada, entre 5 i 30 dies. És complicat saber quines causes provoquen aquestes baixes, però el que sí que podem dir en quant a la seva duració és que s'ha augmentat, és posar-ho en relació amb les llistes d'espera en les consultes mèdiques. Segons l'informe de la Secretaria General de Salut Digital, Informació i Innovacions de l'SNS, el període mitjà de duració
de temps d'espera per ser atès en consultes mèdiques és del 94 dies a Espanya. A Catalunya aquest temps mitjà se situa a 98 dies, sent la quarta comunitat autònoma amb una llista d'espera més elevades. I en comunitats autònomes com a Madrid aquest temps és de 60 dies. El motiu el desconeixem, el que sí que podem dir és que afecta també la gestió de tota la burocràcia i la gestió de tot aquest procediment de baixes. A Madrid es gestiona a través, el procediment d'alta, per exemple, es gestiona a les mútues a través d'una plataforma que es diu Atrium en un termini de resposta de 2 dies. A Catalunya, per contra, aquest període de resposta triga entre 2 o 4 setmanes. Aquesta diferència ha contribuït a un augment del 20% del cost d'incapacitats temporals a Catalunya en els darrers 5 anys. Està clar que aquestes llistes d'espera tenen un impacte directe en la salut de les persones treballadores, però també tenen un impacte en les empreses i en l'economia en general. Si mirem com es distribueix el cost de les empreses, el cost d'aquestes baixes d'incapacitat temporal, i sense tenir en compte els complements que el company apuntava, que molts convenis tenen, que complementen al 100% els processos d'incapacitat temporal, podem veure que durant els 3 primers dies de baixa un treballador no cobra res. Del quart al 15è dia cobra un 60% de la base reguladora que va a càrrec de l'empresa, considerant a més el que ha comentat el company, que a vegades coincideix que una baixa mèdica ha arribat just després d'haver cobrat un bonus, d'haver cobrat unes comissions elevades. I del dia 16 al 20, un 60% de la base reguladora a càrrec de la Seguretat Social i a partir del dia 21 el 75% a càrrec de la Seguretat Social. I a tot això l'empresa, això estem parlant de prestació, l'empresa sempre assumeix el que és el cost de Seguretat Social, que l'hem calculat aproximadament en una mitjana del 34,18%. Segons un informe del Ministeri de Treball, eliminar la prestació dels 15 dies a càrrec de l'empresa podria suposar un estalvi de 500 milions d'euros al teixit empresarial. Remarcar que, a part, actualment a molts sectors és molt difícil trobar persones que substitueixin a les persones que estan en situació d'incapacitat temporal. Hem de partir de la base que a Catalunya tenim un teixit empresarial que està fonamentalment composat per pimes, en les quals quan una persona està en una situació d'incapacitat temporal no és substituïda, perquè no hi ha possibilitats de trobar una persona que la pugui cobrir o perquè per la seva duració no es pot trobar. Això què provoca? Provoca que al final la càrrega de treball d'aquestes persones recau en altres persones de la pròpia empresa. I això provoca, en alguns casos, una sobrecàrrega per a aquesta persona que es tradueix o es pot traduir en una nova baixa mèdica per estrès laboral. A continuació, el que volem exposar és una sèrie de mesures de gestió que ens han fet arribar als associats propostes recollides fruit d'aquestes converses amb les associacions i entitats. Considerem que és molt important lluitar contra el frau en les baixes mèdiques. Hi ha baixes mèdiques per incapacitat temporal, contingències comuns, que són fraudulentes. S'ha de crear un canal directe per les empreses que puguin tenir accés a inspecció de treball, a l'ICAM, i que puguin denunciar qualsevol cas de sospita de frau. S'ha d'establir un sistema d'inspecció mèdica ràpida en cas de baixa demostrable que passa en les empreses conseqüència de situacions de represàlia, canvis d'horari de treballadors, sancions, no concessió de permisos, de vacances, discussions amb companys. Per això el que proposem són procediments de control i seguiment en casos reincidents de baixes recurrents i propostes de penalitzacions econòmiques, per exemple, devolució a les empreses de les quotes d'IT abonades en processos que es consideri que són fraudulents, i inclús devolució per part de les persones treballadores dels complements que hagin pogut percebre convenis si es demostra que aquesta baixa és fraudulenta, i propostes d'aplicació, evidentment, en aquests casos de sanció als treballadors d'acord amb el règim disciplinari del conveni. També considerem que s'ha de millorar el criteri de comunicació dels procediments d'incapacitat. S'ha de reforçar el missatge de que tota persona treballadora, tot i que no tingui actualment l'obligació de comunicar i entregar a les comunicacions de baixa a les empreses, han d'informar amb antelació o en el moment en què es troben en una circumstància d'incapacitat de la seva no assistència al lloc de treball. I s'ha de simplificar i agilitzar tots els tràmits associats a aquestes baixes laborals. Un estudi de l'Observatori de Salut a Catalunya mostra que el 40% dels retards de la reincorporació laboral són causats purament per temes burocràtics.
A més, considerem, i estem d'acord amb els companys, que s'han d'augmentar les competències de les mútues col·laboradores amb la Seguretat Social, que poden verificar quan es tracta d'un procediment de baixa per incapacitat temporal, per contingències comuns o accident, que puguin fer un seguiment de les baixes des de la seva recepció i puguin des del primer dia tenir un control, autoritzar que puguin donar altes mèdiques amb baixes de contingències comuns i que es pugui establir, tinguin un canal també més directe per poder interposar denúncies o per poder sol·licitar revisions a l'ICAM. A més, considerem que s'ha d'establir, s'ha d'eliminar la prestació dels 15 dies a càrrec de l'empresa. L'empresa no participa ni en la revisió del procés ni en la concessió de les baixes mèdiques. No pot ser que aquesta càrrega de les quotes de seguretat social i la prestació vagi exclusivament a càrrec de l'empresa. I també considerem que s'ha de reforçar l'institut de l'ICAM. Per què? Se li ha de dotar de més recursos de personal perquè es puguin agilitzar tots els processos de revisió de les baixes i més recursos administratius també. Al final s'ha d'aconseguir que no només la persona passi per la revisió mèdica, sinó que també sigui molt més àgil el procés de notificació de procediments, per exemple, quan hi ha una extinció de la prestació o, com deia el company, quan hi ha una concessió d'una incapacitat permanent. També ha de poder fer amb més assiduament revisions aleatòries. Considerem que s'han d'incloure clàusules per pal·liar l'absentisme, els convenis i acords marcs sectorials i que s'ha de fer, d'alguna manera s'ha d'ajustar la revisió de les prestacions per IT, perquè moltes vegades està estretament relacionada amb els complements establerts per conveni col·lectiu. En quant a la llei de dependència, s'hauria d'accelerar el temps de resolució de les ajudes de dependència. Actualment es troba al voltant dels 6 mesos i això fa que especialment les dones, que són les que encara continuen assolint majoritàriament el paper de cuidadores, a vegades es vegin abocades a una baixa mèdica per tot el retard que hi ha en el sistema de concessió d'obtenir ajuts econòmics a cuidadors o una plaça d'acord amb la llei de dependència. S'han de regular també les llicències per cura. O sigui, no pot ser, l'Estatut estableix i els convenis estableixen els 5 dies de permisos en casos que tinguis un familiar fins a segon grau amb una malaltia greu, amb una intervenció, però el que no pot ser és que el número de no assistència a la feina de familiar superi en molts moments necessitats reals d'atenció. Pel que fa al sector públic, la regulació dels contractes de sector públic, les ràtios d'absentisme haurien de formar part de les fórmules polinòmiques en la revisió de preus dels contractes del sector públic. És un factor que s'hauria d'extreure del risc i ventura del contractista. Incloure les ràtios d'absentisme en la revisió dels preus de contractes podria estalviar a l'administració catalana fins a 50 milions d'euros en sobrecostos derivats d'absentisme. A més, s'hauria d'obligar a aportar als promotors de licitacions dades sobre l'absentisme per malaltia de col·lectius de subrogació. També considerem que s'ha de fer incentius per agilitzar la recuperació i la reincorporació de les persones en situació d'incapacitat. Com a mesures legislatives, el que proposem és la modificació de l'article 20.4 de l'Estatut i de l'article 52 de l'Estatut per recuperar com a motiu d'acomiadament l'absentisme i del Real Decret 625/2014 que regula els processos de gestió i control d'IT en els primers 365 dies, modificar l'article 2, 5, 8 i 9. Així com una proposta de modificació de l'article 173 de la Llei General de Seguretat Social. Com a mesures de sensibilització i prevenció, considerem que s'ha de fomentar el diàleg i la comunicació entre departaments, s'ha de fomentar la corresponsabilitat i s'ha d'incentivar la prevenció. Exigim accions immediates i efectives per abordar l'absentisme. No podem permetre que aquestes situacions continuïn deteriorant les condicions laborals i afectant la productivitat de les empreses. Des de l'ACD fem una crida a tots els grups parlamentaris per treballar conjuntament per recercar solucions que beneficiïn tant a les persones treballadores com a les empreses. Proposem mesures concretes que reflecteixin el nostre compromís
amb les persones en situació d'incapacitat temporal justificada i ens comprometem a donar suport i facilitar els processos de reincorporació d'aquestes persones. A més, ens posem a disposició per continuar treballant, creant espais de debat on, a banda dels agents socials i patronals, puguem donar veu a les organitzacions del territori. És hora d'actuar i garantir un futur més sostenible per l'economia. Gràcies. Molt bé, senyora Alcaraz, moltes gràcies i també gràcies per ajustar-se tan bé al temps.